som parroquians també del cine de Ribes, del cine, i va haver un episodi sobre el Joaquim Roger, sobre el president dels Amics del Cine i també el director del Festival de Brut. I avui us he de dir que em fa moltíssima, però molta il·lusió estar aquí, per poder presentar una pel·lícula del Festival de Brut. Penseu que jo us explicaré una miqueta coses del festival i també aquí tenim la Val Moreno, que ens explicarà la pel·lícula que presentem avui. És una sessió especial perquè és la pel·lícula guanyadora de l'any passat, que va guanyar el Premi Bullut en millor documental, i després el premi, per mi potser el Premi Bullut més valuós de tots, que és el Premi del Públic. O sigui, tota la gent que va venir al festival, que penseu que hi havia més de 30 pel·lícules, entre curts i llargs, van votar aquesta pel·lícula com també els hi va votar. I com a exemple, diguem, una mica per ensenyar-vos, us hem dit el que són els Premis Bullut, són això, els Bulluts, nosaltres fem broma, que són com els Oscars passajocs, no? Que donem nosaltres, no? I bueno, no cal que us expliqui, segurament, molts de vosaltres ja sabeu què eren, però els Bulluts eren una comunitat de persones que van ser discriminades fins a la seva desaparició mitjans del segle XX. És una història que sembla una llegenda, però que és veritat en el sentit que està basat en fets històrics i a més, any que passa, any que es troben coses, documents que demostren el que va passar. I així és molt resumit, abans ho he explicat una mica, però molt resumit és que al final, mitjans de la tercera part del segle XIX, va venir un polític de Madrid, que es deia Noraita, i s'està estaven al Balneari de Montagut, fent una passejada, perquè aquest senyor tenia amics juntes, passejant per cap a les Ribes, va descobrir que hi havia una comunitat de persones, quasi 200 persones en aquella època, en els quals vivien completament aïllats en una paret, això és veritat, que no es podien relacionar amb la resta del poble, no tenien drets, no podien anar a l'escola, no podien anar a l'església, no podien veure les fonts, només podien veure una font, que era la font de la Margarireta. I després va indignar profundament això, el tipus de cases en què vivien, que eren barraques, i va escriure un article. Aquest article es va publicar en un diari nacional de tirada a tota Espanya, que una quarta part d'aquella primera plana està dedicada a Ribes. Això va fer que molts investigadors i persones d'aquella època es van fixar en la Vall de Ribes i van venir aquí, van venir a estudiar els Bulluts. Hi ha tractats dels Bulluts que es poden trobar en universitats sueques, també d'Itàlia, en italià, documents de científics, d'estudiosos que els venien a mesurar, a medir, a explicar per què eren així. Resulta que gent malnodrida, perquè el Bullut ve de boi, de persones que tenen boi, que el boi venia a la tia de tiroides i tot plegat, però aquesta gent malnodrida vivia tot arreu, aïllada. Però els de la Vall de Ribes concretament se'n van endur la fama que eren diferents perquè es creia que era d'una raça diferent. O sigui, els qualificaven com els nans, o sigui, nans de Ribes, però els qualificaven com els Pirineus dels Pirineus, perquè molts feien metro 20 dalt, no és que tots fossin nans, però la majoria. I després, uns estudiosos deien que eren cretins, que era de malnutrició, que era d'endogàmia, que tot això era de fi. I uns altres deien que no, que quan van haver les invasions bàrbares de la península, una part d'aquestes tribus indoeuropees van entrar en aquesta vall del Pirineu i es va quedar aquí una raça europea completament aïllada i que amb l'endogàmia, amb la nutrició, segurament és una mica de les dues coses, però és com si trobessis un noruec del roig baix amb la cara diferent, baix amb la aquí els tenia rebuts, i llavors a mesura que va anar avançant el turisme, diguem, els van anar arraconant, els van anar traient, però la gent va venir a veure les aigües, a passar uns dies aquí i veien gent malalta. Això no pot ser, no va bé pel màrqueting, llavors. I aquest era el tema. El Festival Bullut va sorgir d'aquesta idea, la idea de dir, nosaltres farem a la Cine Catalunya de Ribes un certamen, vam pensar de fer un certamen social, de cinema social, i quan vam pensar en això, quin nom li podem posar, no hi posem. Es va decidir posar el nom de Bullut. Però no per riure-se de Bullut, sinó al contrari. Es va buscar
es va fer un disseny, un logotip, un tipus de disseny amb el qual es creés una imatge del premi, una imatge dels Gollos que fos agradable, fos digne, i que perquè a partir de llavors totes les pel·lícules que es presentaven al festival, les obres, fossin obres que el que fessin és denunciar, en certa manera, la vulneració dels drets humans arreu del món. En el Gollup, durant aquests 4 anys, aquesta estem en la 4ª edició, s'han presentat pel·lícules, potser d'una 60ena de pel·lícules, no us penseu que només siguin d'aquí. I diguem que el Premi Gollup no té dotació econòmica expressament. O sigui, tothom que guanya el Gollup guanya la figura, l'estatura del reconeixement. Des dels inicis vam decidir que totes les obres que entraven a competició rebrien uns diners. Quins diners? Els diners que estaven destinats a premis. Es reparteixen entre tots i es dona una petita quantitat a totes les obres seleccionades. O sigui, totes les obres que anem al Gollup, els autors, reben una mica en concepte d'això. Abans de començar a presentar-vos la pel·lícula d'aquest any, us volia, tenim la primícia de dir que avui us presentarem el programa del festival. Jo ara m'aixecaré, perquè us ho ensenyaré a través de la pàgina web, i veureu que Queralbs, no sé si algú d'aquí ho sap, però tindrà un protagonisme especial a part d'avui en el Festival Gollup, perquè hi ha una pel·lícula que està rodada aquí. I ara us explico quina és. El Festival Gollup aquest any ampliem el focus. El focus vull dir que no només es fa a Ribes, sinó que es fa a 8 llocs diferents. El primer és aquí, hi ha una sessió especial aquí a Queralbs, hi ha 2 sessions especials. Hi ha diverses especials, però la primera és aquí a Queralbs, que es fa a Fugir de l'Ull. Després tindrem aquesta altra pel·lícula que es diu Son duros los días sin nada. És una pel·lícula mexicana que es va presentar al Gollup i es fa la setmana que ve, el dissabte que ve, a Sant Joan de les Abadesses, perquè es fa amb el motiu del Grito. No sé si sabeu que el Grito és una festa mexicana perquè Sant Joan i Sant Luis Potosí estan agermanats i fan una festa amb motiu de Mèxic. Aquesta és una pel·lícula mexicana i es farà llavors. Una de les coses que estic més content és que presentem el Festival Gollup a Barcelona. La primera sessió d'aquest any, de les pel·lícules d'aquest any, serà a la Filmoteca de Catalunya, amb aquesta pel·lícula White Sun, i es presentarà el dia 28 de setembre. El festival d'aquest any va del 28 de setembre al 14 d'octubre. I farem una presentació del projecte, de tota la programació. El dia 29, el següent dia, que és divendres, es fa aquesta pel·lícula Baladredo, es fa al Museu Etnogràfic de Ripoll. La sala de Tomàs Reguer és una pel·lícula d'una cosa que és una història que passa al Pirineu. Molta gent pensa que la batalla de l'Ebre va començar al sud, en tota la zona. Baladredo explica la història de que la primera batalla que va haver de l'Ebre va ser al Pallars, que explica aquesta història. Després, el dia de la inauguració oficial serà el dia 30. El dia 30 farem 2 coses. Que per cert, us passarem un full perquè qui vulgui, avui també us donem una bona notícia, us farem una invitació a tota la gent que estigueu aquí, que vulgueu venir a la inauguració de Ribes, ens apunteu el vostre mail i us enviarem un mail per la invitació a la inauguració que farem el dia 30 a la tarda. El dia 30 al matí farem una activitat combinada amb un festival de nova creació que es diu el Sotabosc, que és de circ i famílies, que es fa a Ribes, i llavors a les 12 del migdia farem ballar el Cacors del Gollup, que és aquest d'aquí, es farà un curs d'animació de l'Escola de Cinema de Barcelona, que seran per nens i pares que vulguin dur els nens, i després a la plaça de Ribes ballaran els capgrossos de Ribes amb el capgros del Gollup, que vam estrenar l'any passat, i es farà un vermut. Això serà el dia 30 al matí. El 30 a la tarda serà la inauguració, a 2:15 de la tarda. Es faran 2 pel·lícules aquest dia. Es farà Muebles en aquí, que és una pel·lícula de Juan Antonio Bayona, de l'Impossible, l'Orfanato, que és un documental que va fer a Haití, ella amb la seva productora, que explica una mica tot el poder que té el cine per fomentar la creativitat en nens que no tenen absolutament res i que han passat moltes... És una molt bona pel·lícula.
I també es farà aquest any al Bolut, per primera vegada té una secció de muntanya, medi ambient i muntanya, i llavors es farà una pel·lícula de muntanya que es diu Solobase Kutrinni Pujampi, que es farà aquest dia. Llavors, una altra de les novetats també és que al Bolut farem coses amb altres cineclubs de Girona. El cineclub Diòntria de Figueres i el cineclub 8 i mig de Cassà de la Selva. Aquesta pel·lícula, per què? Per què es fa això? Doncs perquè les pel·lícules que es veuen aquí se'n poden beneficiar d'altres llocs, que també les veuran. Llavors, aquesta pel·lícula, No eres Neki, també es farà a Ixaxa, que és una altra pel·lícula documental de competició, que es farà a la sala La Caque de Figueres. També a Figueres es farà la sessió de curtmetratges. Hi haurà 10 curtmetratges de competició, dels quals faran 2 sessions, una el dissabte, el divendres 6 i el dissabte 7, el dia 7 d'octubre. Després, una altra de les sessions, a mi concretament que em fa especialment il·lusió, són les coses que de gent d'aquí de Valldarribes que té coses a dir. A vegades tenim molta gent que no coneixem perquè passem pel carrer, però que té moltes, o sigui que hi ha grans històries, no? Doncs una de les persones que més expertes dels conflictes de Rússia que hi ha a Catalunya és la Marta Ter, que és de Ribes, que no sé si la coneixeu, era la filla del jutge de pau. Doncs ella va ser productora de televisió d'Antena 3 i va estar a Rússia de corresponsal, va ajudar amb els corresponsals allà. Llavors es fa una taula rodona sobre els conflictes polítics i jihadisme a Rússia, que es farà al Cine a Catalunya, i no només hi haurà la Marta Ter, sinó hi haurà la Natàlia Brunat, que era una corresponsal també de Rússia de Catalunya Ràdio. I aquell dia la Marta Ter presentarà 2 peces documentals que ella ha rodat, que ha arriscat la seva vida per rodar-les, sobre les mares de Txetxènia que perden els seus fills, que vull dir, si Putin hagués sabut que la rodava, l'haguessin pelat segur, arriscant la seva vida i la gent que hi sortia. Això és el dia 7, el divendres, el 7 d'octubre. I després hi ha el Bolut es trasllada al Pont del Pilar. El fort del Bolut serà el 12, el 13 i el 14, que serà dijous, divendres i dissabte d'octubre. Llavors, totes les altres films es faran aquests dies. La gran novetat d'aquest any és que per primera vegada, com que s'han tantes coses fora de Ribes i en altres llocs, no hi ha prou hores de projecció per fer-les en el Cine a Catalunya. I per primera vegada el Bolut tindrà 2 sales simultànies. Tindrem el cine i el teatre. Llavors, i així recuperarem un altre cine que hi havia a Ribes, que era el Teatre Municipal, i durant el 12, el 13 i el 14, a la tarda, podreu triar entre les pel·lícules que es fan a Catalunya o les pel·lícules que es fan en el Teatre Municipal. Aquí tenim Abans de Granada, que és una pel·lícula de ficció sobre la crisi dels refugiats, una pel·lícula que ve de la Mostra de Cinema Àrab del Mediterrani, que va a competició. També podrem veure a les 12 del matí, aquestes 2 són a les 12 del matí, Estic embarassada d'Ucraïna, és el país d'Europa amb més mortalitat infantil, amb més problemes perquè l'avortament és il·legal, i llavors explica la història que sembla increïble que un país de la Unió Europea pugui tenir les problemàtiques que té amb aquest tema. També tenim una secció de medi ambient, que és la secció que aquest dia també en el Teatre Municipal, en aquest cas en el Cine a Catalunya, veurem 3 pel·lícules de medi ambient. Les sessions més o menys del Bolut duren 1 hora i mitja, 2 hores. Menys de curtmetratges que dura més, però hi haurà una pausa entre mig. Després veurem també, que aquí és la que us anava a dir, no sona algú d'aquí, aquesta foto? Sessió del Pirineu? I aquí, és aquesta. Soc Quico Palomera. Bueno, doncs, és una pel·lícula rodada pel Pitu Costa, que està rodada a Serrat, sobre la tria de mulats i quan baixen a les bèsties, i surt moltíssima gent de Serrat i de la Valldarribes en aquesta pel·lícula. Això serà el dia 12 de la nit, farem la sessió del Pirineu, hi haurà diverses pel·lícules que tenen a veure amb el Pirineu, de diferents llocs, i d'aquí serà aquesta. Aquesta, la de Pemba Tornaboli, és una pel·lícula d'una noia que viu que és de Nepal, que es diu Pemba, que viu a Taradell.
i va estar 20 anys aquí i per primera vegada va poder tornar al seu poble natal, que era Goli. I és un documental que explica la seva vida. Tindrem segurament la Pemba Ribas i també el director. I bueno, ella és una xerpa, és dels pobles dels xerpes. I llavors ens explica la història del seu poble, que quan arriba del Déu de Ruïn després del terratrèmol. Però bueno, és una pel·lícula alegre, perquè ella li agrada cantar, bueno, és una molt bona pel·lícula. Després, una de les coses que tenim aquest any és que tenim alpinistes amb la secció de muntanya que venen a explicar-nos coses. No sé si coneixeu el Jordi Pons, potser us sona, però Jordi Pons és el primer català que va pujar un 20.000, és una llegenda viva de l'escalada i l'alpinisme català i vindrà a Ribes a explicar les seves vivències, té 84 anys i ens explicarà tot el que ha arribat a fer, que és una passada. És una persona molt, molt respectada per molts alpinistes internacionals no només catalans. Tenim una altra pel·lícula de les grans de competició que és Ulumbé, Canciones de tu memoria negra. És sobre els esclaus que hi havia a Espanya, negres, afroamericans no africans, i què va passar amb tota la cultura que duien els africans. I és una clau en clau musical. Hi ha moltíssimes cançons, coses que venen d'aquella època, sobretot a les zones de Cádiz, Sevilla, que eren els Oliviones, i és una pel·lícula sobre aquesta història. Després, una altra cosa que fem per nens, que això també ens farà especialment il·lusió, es farà al Casal, al Teatre Municipal, es farà el taller espectacle d'obres xineses, la petita Margarida, la nena boluda. És un taller per famílies, per mares, pares i fills, que vulguin venir i que llavors als nens els explica com fer les tatelles de les ombres xineses, detallen els personatges. Això és la primera part del taller i la segona part del taller es fa l'espectacle. Llavors hi ha l'Artur Díaz, que és el monitor que ho fa, que els ensenya tot i després els explica el conte de la nena Margarida, que és com explicar la història dels golluts per nens perquè entenguin què va passar. Però diguem, és molt interactiu, i us ho aconsello molt, això. Després, què més tenim? Aquest any donem el Premi Gollut a la trajectòria a el Toni Albà. Llavors això serà el dia 13 a la tarda en el Cine Catalunya. Aquell dia també tindrem una pel·lícula rodada quan entra a la secció Medi Ambient fa uns anys, que es diu Chapapote o no, amb un director de Sant Joan de les Abaderes que es diu Ferran Llagostera. I també tindrem en aquella mateixa sessió, si voleu venir a veure el Toni Albà, tindrem la persona que li donem, hi ha un altre premi Gollut a la trajectòria fotogràfica, que es diu a una fotògrafa, aquest any es dona, que es diu Anna Bollí, potser no us sona el nom, però és una gran experta en fotografia, sobretot de dones i d'ètnies, és antropòloga i fotògrafa. I llavors, just abans del premi del Toni Albà, passarem un documental seu que es diu Les Herederes, sobre una tribu sobre una ètnia que viu a Àsia, em sembla que és a Tailàndia, si no m'equivoco. Tindrem també la tarda de l'alpinisme català, i tindrem diferents pel·lícules de muntanya, això serà si no m'equivoco, al Teatre Municipal. Clar, direu, bueno, és que tot no podem veure, és que no es pretén que tot ho podeu veure, és que trieu el que voleu veure, el que voleu veure i us planifiqueu les coses, no? Veure tot el Gollut és impossible, el que hem fet, bueno, impossible no, però no sé com no siguis a dos llocs a l'hora, vagis corrent de poble a poble, però és anar triant les pel·lícules que vulguis i les aneu a veure. Una cosa que també farem, especial, és la vetllada de fotografia. Això fa 3 anys que ho fem i es tracta de veure fotografies en projecció. La gràcia és que es veu a l'aire fresc, a l'aire lliure, i aquest any ens aventurem a fer-lo el 13 d'octubre a les 10 de la nit, o sigui, a la plaça de Ribes. Si voleu venir, m'aneu a valorar, perquè farà fred, però veurem els reportatges a competició, serà el moment en què se li donarà el premi a l'Anna Boyer i després veurem també molts reportatges de fotografia, de l'Opec Ubat, de l'Associació Esportiva de Planoles, veurem coses molt maques aquell dia. Durarà més o menys 1 hora i pic. I pels que aguantin, prometem una sorpresa al final. No la veritat. Una altra de les novetats és que fem
es fa una sessió a Vall de Núria i també aconseguim que vingui un gran alpinista que és l'Òscar Carià, que és l'últim català que ha fet els 14 o 20.000 i vindrà a Núria el dia... Sense oxigen. Sense oxigen. Sense oxigen, això. I vindrà el dia 14, el dissabte 14. Llavors, aquell dia, la gent que vulgui venir es podran apuntar en una llista perquè hi haurà un preu especial per posar amb cremallera, que s'hi pot estar tot el dia, que només 2 euros. Vull dir, perquè la gent que vulgui veure l'Òscar Carià i posar Núria aquell dia i passar el dia allà, doncs tindrà un preu especial. I res, finalment, doncs, farem la clausura el dia 14 a la nit i aquell dia, doncs, a part d'anunciar els premis i projectar alguns dels premiats, o sigui, hi ha gent que no pot veure el collut però vol anar a la clausura, perquè quan veus a la clausura veus els parts de les dues pel·lícules que han passat, s'anuncien i es passen, i després quan s'acaba hi ha un concert de The Tafaners, que són els tafaners de Ribes, que fan, des del primer any canten una cançó del collut que la van crear per al festival i cada any la canten i a part canten d'altres cançons del seu repertori. Bé, amb tot això, aquí tenim el collut d'aquest any. I ara us dono no pas a l'Abel, doncs això, que presenti una mica el film que veurem avui, que malauradament parlava una mica abans, no? Com pot ser que sigui tan actual? Pot ser tan actual, no? Avui amb tot el que passa amb això del 1 d'octubre, la prohibició de la propaganda política, bueno, tot el que passa és com pot ser, però si això em sona a algú que passava fa 70 anys, no? Societat molt polaritzada. Benvinguts, moltes gràcies per venir. A mi també fa molta il·lusió seguir, perquè com us deia Joaquim, l'any passat en el Festival de Collut es van dur 2 premis al documental i jo malauradament no vaig poder ser. Just aquells dies estava presentant un altre projecte de documental a Uruguai, o sigui, estava a l'altra punta del món, i a més era el primer festival on es presentava i tampoc tenia gaires expectatives i de cop estant allà em vaig entrar que rebia 2 premis i havia una bona acollida i si em feia pena no haver-hi pogut anar, doncs sabia que havia pogut amb una acollida, però encara no em va ser més greu, per tant avui em fa il·lusió poder ser a la Vall de Ribes i presentar-lo. I bé, això és una petita introducció del documental, també, de per què es va fer, i després us deixo que el veieu i al final tenim una sessió de cinefòrum, si voleu, i després totes les coses que expliqueu. I bé, el documental aquest es va fer una mica per un interès personal que tenim en recollir el testimoni de gent que havia estat visquent l'exili després de la Guerra Civil i testimonis de la Guerra Civil perquè són gent ja molt gran o que molta gent ja s'estava morint i llavors tenia ganes de tenir això documentat sense una intenció molt clara. No volia tenir-ho i després veure què faríem aquests testimonis, però almenys recollir-los mentre encara era possible, perquè si passa molt de temps ja no seria, ja no ho està sent. I també venia una mica aquest interès, aquest neguit meu d'un avi que tenia, que molta gent de la meva edat han tingut avis que han viscut la Guerra Civil i l'exili, i que molta gent té en comú això que no expliquen, aquesta història no l'explicava, tenien un trauma molt gran, van viure 40 anys de franquisme que van tenir que estar callats i no podien explicar les històries i com tanta d'aquesta gent, jo també tenia un avi que va tenir una història molt dura, molt particular, però de la qual només en sé petits detalls, perquè en el moment en el que a mi em va sortir l'interès per preguntar-li, ell era molt reticent a explicar-ho, els seus fills, el pare adoptiu, no saben gairebé res de la història que va viure, només saben que tenia un trauma molt gran, que va estar a la batalla de l'Ebre i saben 4 anècdotes que són els que sabem els de la família i ell no volia explicar i quan cada vegada que sentia a la ràdio o a la televisió al seu moment algú que parlava de política, tancava la ràdio, no deixava que els seus fills tinguessin una formació política perquè els deia que la política no era. I llavors, com molta gent que també els va passar això i després amb el franquisme van quedar sense una formació política bastant necessària, doncs això es va viure la generació següent. I en el meu cas, en el moment en què a mi em va sortir l'interès i podria haver intentat estirar-li la llengua al meu avi i saber una mica més d'aquest tema, ell ja sabia molt. I llavors em vaig quedar
vam anar aquí, vam saber una mica de... Sobretot per què no volia fer, què era el que havia viscut, que deia que preferís callar-se i no explicar-ho. I tinguent aquest neguit vaig començar a fer algunes entrevistes. En una altra havia per part de la mare que havia estat exiliada en 7 anys i que va perdre a l'exili i van trigar bastant a recuperar-la i que pogués tornar aquí. I vaig començar amb la meva àvia i després vaig començar a fer alguna entrevista més, però tan bon punt vaig començar amb això de just una casualitat, va fer que una tieta meva havia canviat de casa i va anar a viure al costat del protagonista d'en Pitu, que veureu aquí el documental, i passejant al bosc el va conèixer a la plaça i en Pitu també era una persona que mai havia explicat la seva història fins que, com veureu, davant de veure com la seva dona patia Alzheimer, ell va començar a recordar una mica veient el que suposava la pèrdua de memòria, la pèrdua d'identitat. Ell va fer una mica el procés contrari i en aquell moment va ser quan va començar a explicar la història de la gent. I en aquestes, coneixent a la meva tieta, li va explicar un dia la història i la meva tieta va dir, ostres, tu que estàs en aquest tema que t'interessa tant, si vols passa a conèixer el teu veí, i el vaig anar a conèixer. I des del primer dia em va obrir la porta de casa seva, vam seure, vaig estar xerrant, vaig omplir tot un bloc de notes de dalt a baix pensant que tenia una història molt senzilleta i vaig trobar una història que em va agradar molt, tant la història de la seva vivència com la seva personalitat. Em dic una personalitat que va fer que connectés molt amb ell, em va caure molt bé i llavors obrir la porta de casa seva i vaig anar-hi anant bastant sovint i un dia vam fer una entrevista i vam començar a xerrar i a base de parlar amb ell i que un dia sortís la idea de que li agradaria tornar als llocs on havia estat a l'exili, vam començar a dir, ostres, doncs igual podem plantejar-nos de buscar un petit finançament per fer alguna cosa més seriosa i també vaig veure que igual valia més la pena els esforços centrar-los en explicar la seva història perquè com veureu han passat per moltes històries que fa que toqui amb els punts de la Guerra Civil, toca amb l'exili però també toca amb la Segona Guerra Mundial i l'Holocaust i llavors vaig pensar que igual més que fer tantes entrevistes per recopilar i tenir-les amagatzemades sense una idea molt clara, potser valia més la pena de centrar-me en la història d'en Pitu i fer una història que era molt potent i que, tot i que només parlés una persona, podia fer que molta gent connectés amb aquesta història i es sentís identificada i també perquè era una persona molt gran i era o ho feia en aquest moment o ja no es podia. En aquell moment, quan jo el vaig conèixer, just complia 90 anys, ara està a punt de complir 96 i estan allà bastant vital per l'edat que té. I després de molts esforços, perquè no hi havia un duro, amb el tema de la crisi, la retallada de la cultura era molt difícil trobar finançament, però insistim molt en el tema que era part de la història de Girona, tant l'Ajuntament de Girona com la Diputació van donar una petita ajuda, que era insuficient per ser documental, però després vam fer una campanya de crowdfunding i en aquestes cosetes va tenir el mínim necessari per poder cobrir les despeses i gairebé no pagar sous. Jo no vaig cobrar res pel documental, la gent més propera a aquest projecte no va cobrar res o van cobrar sous totalment simbòlics, que no pagaven ni molt menys la feina que s'havien fet i només alguna gent així menys coneguda que necessitant per alguna cosa específica va cobrar una mica més. I així, amb l'esforç de molta gent que va participar en el crowdfunding i que es va implicar en el documental perquè tenien interès en explicar aquesta història, es va poder tirar endavant. I ara després d'un any i alguna que s'està distribuint, sembla que ha tingut molt bona acollida, que jo no som pensava igual. Aquesta és la meva parada mental, no m'interessa a mi. I veig que molta gent li arriba i també perquè, com deia Joaquim, malauradament té bastants punts que toquen en l'actualitat. Si parlem d'exilis i de refugiats, és un tema molt actual. Si parlem de franquisme, prohibicions i també comença a ser i la polarització de la societat catalana i espanyola, doncs també. I jo ja ho deixo aquí, ho deixo per veieu i gràcies novament per venir, gràcies a Joaquim i a la gent del Festival tant per l'haver-lo acceptat en el seu moment en el festival com per donar-me la possibilitat de presentar-lo avui aquí. Doncs si jo no la veiem i després parlem, d'acord?